El coronavirus ha fet del 2020 un any que molts desitgen oblidar. Però, ¿realment val la pena fer-ho? Tacharlo no. Para mí en general ha sido un año muy bueno. Que no nos hemos puesto malos. Y que no nos falta ni para comer ni nada. Siempre hay que sacar algo positivo de las cosas, vaya. Es una cosa que queda, eso es una experiencia más. Perquè l'any 2020 hem après a voler més als nostres. He tenido el cariño de mi familia. I per si era poc, també hem descobert noves persones a qui estimar. He encontrado a mi pareja y la verdad que nos va bastante bien. La quiero mucho y que espero que dure mucho esto, que dure muchos años y que seamos muy felices. Un amor que a més fa possible que les famílies creixin. Ampliarem família 2021, però diguem que l'hem encarregat el 2020. I perquè si ens cuidem entre tots, ni la Covid podrà amb nosaltres. Todos están bien, mis hijos están bien, mis nietos están bien, amigos también. Per tot això, us recomanem que no oblideu mai l'any 2020. El voldríem millor, i tant, però no ens podem queixar. És que tenim que agafar les coses com a vida, i sempre per la part positiva. Intentar ser el màxim possible feliços. Que avui brindem per les bones notícies que també ens ha dut i les millors que ens portarà el 2021.